L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'Alcoi per als propers 4 anys, a tenor dels resultats de les eleccions municipals celebrades el passat dia 22 de maig. Anirem cridant de forma individualitzada a tots els regidors per tal que passin un a un i ho farem per grups polítics. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Es fácil el moño, Paco. Ya comencem mal. Yo, Rafael Sanus Sellés, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Carmen Paya Blanes, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Eugenia del Castillo Campos, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Fernando Pastor Llorens, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Rosa Sánchez Oliver, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Francisco Javier Castañer Mollá, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Lucía Granados Alós, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Mario Santa Creu Mira, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, José Luis González Senabre, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Antonio Francesc Pérez, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoy, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Manuel Gomicia Jiménez, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoy amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Ignacio Francisco Gómez Orch, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Maria Dolores Llopis Monllor, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcoi, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Jordi Martínez Juan, jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Lorena Zamorano Jimeno, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Aroa Mira Rojano, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcoi
amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Rafael Carbonell i Armero, promet per la meua consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet impulsar l'ensenyament en valencià plurilingüe i de qualitat com a aposta de futur per a la nostra societat. Jo, Anna Raquel Serrano Catalina, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet impulsar l'ensenyament en valencià plurilingüe i de qualitat com a aposta de futur per a la nostra societat. Jo, David Abad Ruiz, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet impulsar l'ensenyament en valencià, plurilingüe i de qualitat com a aposta de futur per a la nostra societat. Jo, Sabina Gregorio Molina, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcoi, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet impulsar l'ensenyament en valencià, plurilingüe i de qualitat com a aposta de futur per a la nostra societat. Jo, Francesc Xavier Agulló Pallà, promet per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jo, Jordi Tormo i Santonja, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoi amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Yo, Juan Abad Lillo, juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Alcoy, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Yo, Francesc Xavier Blay Meseguer, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcoy amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet impulsar l'ensenyament en valencià plurilingüe i de qualitat com a aposta de futur per a la nostra societat. Amb aquest acte queda doncs constituït l'Ajuntament d'Alcoi. A continuació es procedirà a l'elecció d'alcalde, d'acord amb el procediment previst en l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. Dos candidatures, per tant. La de Jorge Sedano Delgado, que encapçala la candidatura al Partit Popular, i Toni Francesc, que encapçala la del Partit Socialista. Aleshores, per tant, anem a procedir de la mateixa manera i depositaran els senyors regidors el vot en la urna que hi ha en la taula de la secretaria. Rafael Sanus Sellés. Carmen Pallà Blanes. Eugenia del Castillo Campos.
Fernando Pastor Llorens. Rosa Sánchez Oliver. Francisco Javier Castañer Moya. Lucía Granados Alós. Mario Santacreu Mira. José Luis González Senabre. Antonio Alfonso Francés Pérez. Manuel Gomicia Jiménez. Ignacio Francisco Gómez Orch. María Dolores Llopis Monllor. Jordi Valentí Martínez Juan. Lorena Zamorano Jimeno. Aroa Mira Rojano. Rafael Carbonell Armero. Ana Raquel Serrano y Catalina. David Abad Ruiz. Sabina Gregorio Molina. Francesc Xavier Agulló Payá. Jordi Tormo i Santonja. Juan Abad Villo. Francesc Xavier Blai Meseguer. Jorge Sedano. 14. I 14. Bé, el resultat ha estat el següent. Don Jorge Sedano Delgado ha obtès 11 vots. Don Antonio Francesc ha obtès 14, amb la qual cosa queda proclamat alcalde de l'Ajuntament d'Alcoi el regidor senyor Don Antonio Francesc Pérez del Partido Socialista. Jo, Antoni Francesc Pérez, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcoi, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat.